Lugar. Linda. Julia. Buen día.
día. Venga, Jordi. Muy bien. Buen día. Thank you.
Vamos aquí.
Logo a esquerda. Vamos, Rocha! Vamos, Rocha! Izquierda. Hostia. No ho sabia, eh? Però ha dit que tirava perquè... Bravo a l'esquerra. Bravo a l'esquerra. Vinga, Rosa, molt bé. Vamos
Venga, Ramón. Venga, Manuel. Recta, recta, tú recta. Ja sé que volíeu fer 10 quilòmetres. Molt bé. Tu a meta, tu a meta, ja. No, tu recta, tu recta. El primer de 10 ja ve. Venga, Juanma, vamos, vamos, vamos. Sí, sí, no te preocupes. Venga, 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 va, que lo pillas, que lo pillas. Thank you.
entenc. Jo quan ho volia tenia clar que tenia de fer. El del dron eres tu? El? El del dron? No. És que hi havia un dron aquí sol. Sí, no? Algun veí? No, sé. No. És de l'organització? L'hem llogat, el que passa que tenia problemes de permís. Ah. Veig drons jo pel món i... Ja. Filmen, mira. Sí, sí, no, però filmen algun trosset, no va tota la cursa així, m'imagino. Sí, sí. Els trossos macos, ara l'arribada a meta és xulo, El que passa que les targetes d'avui en dia tenen molta capacitat. Sí, exacte, si no, no podria. El petard perfecte, eh? Has tirat 4 o 5 cases, però és igual, perfecte. Izquierda, izquierda, izquierda! No, favor, que aquí s'acaba, eh? Pel ritme ja es veu. Izquierda, meta izquierda. Pel ritme es veu. Home. Vinga, ja està. Molt bé, molt bé.
nosotros somos las primeras noches. La manera que va. Venga, Sergio. ¿Quién es el de l'Equador? Sergio és el de l'Equador? Sí, em sembla que sí, de l'equip de l'Equador. Si jo estic ajudant a la mama... Ara pràcticament tots deu... Ara ja tots ja van a l'esquerra. No tots, però algun quedarà, però molt poquet. I pel ritme ja ho creu. Vinga, Ricard. A veure, aquest cotxe, aquest, deixeu passar, que aquest cotxe d'on treu. Mira, ah no, no és. I aquest on s'ha? D'on ha sortit aquest paio? Recto, recto. No sé d'on ha sortit aquest paio. Increïble, pues no tinc ni idea. Cuidado. Cuidado. Va, Cristian, va, dalo todo ya, ¿eh? Lo que te quede. Ya está ahí, ¿no? Ya está ahí.
ho va mirar ara. No, no és independència, perquè ara no per camí. Va, Guillem! Que no, pel ritme ja es veu. Que no, en rapidesa es veu. Algú no ha fet els 2 quilòmetres, ja t'ho dic jo. Sí, no, ja, jo també. A veure si aquí no ho ha fet. Quan no està per aquí? Sí? Thank you.
dormir. Ah, tranquil. Passa, passa! Vinga, Teresa, molt bé, molt bé. Molt bé. Yeah.
Vinga, Jordi. Vinga, vinga. Vinga, que baixes de l'hora sobradíssim. Thank you.
piratilla. Bon dia, merci. La meta está aquí, ¿eh? La meta.